una comarca doncs, que no coneixíem. Veníem a Verdú per veure el Museu de les Joguines. Ens ha sorprès trobar un castell que estan reconstruint, tot i així doncs, que sigui tan, bueno, des de fa tants segles, del segle, em sembla que hem dit del segle XI. I després també la visita, hem tingut l'oportunitat d'anar a la visita al ceramista, que també la canalla doncs, els hi ha agradat. I després doncs, acabar la visita aquí a Guimerà també amb el centre històric també és molt bonic. Jo provinc de Barcelona, del poble de Sant Just, i bueno, estic casada a Balaguer. Tot i així, doncs, venir, tenir l'oportunitat de fer una escapada cap aquí a la Terra d'Urgell, doncs, és una comarca que a vegades s'oblida, doncs, tot i així té molts racons molt bonics. A veure, hem anat a Verdú i hem anat a Guimerà, dic, però Vallbona de les Monges també és interessant, Tàrrega ja la coneixem, però crec que a poc, doncs, amb els diferents pobles de la comarca podem anar gaudint de diferents monuments històrics que tenim a vegades oblidats. A veure, des del Museu de la Joguina tant pot disfrutar la gent més gran com la canalla, com la nostra. Cadascú doncs, donarà una visió diferent. La canalla doncs, veuran, tenen l'oportunitat de veure les joguines de com jugaven els seus avis o nosaltres mateixos, i nosaltres doncs, reviuren aquells cavallets o les firetes doncs, que hi hem pujat i que ara ja no hi són. Alhora també doncs, que ells tinguin l'oportunitat també la canalla de veure doncs, les esglésies o els museus o altres monuments d'altres doncs, èpoques, doncs, també els ajuda a veure com eren abans les ciutats. Bueno, jo tinc companyes que també tenen canalla i que també els agrada anar a descobrir petits racons de Catalunya, els hi recomanaria moltíssim que vinguessin. Tant ells com si tenen l'oportunitat de venir ells amb la canalla, que vinguin. I si no, ells sols també, perquè val la pena.